Avui se fa realitat un projecte que portem molts anys els veïns i veïnes d'Alzira desitjant-lo. Avui se firma l'acte de replanteig del Palau de Justícia que donarà servici a tots els pobles d'esta comarca. El govern del Botànic ha complit la seva paraula. Antes d'acabar-se l'any 2022, això ja comença a ser una realitat. Per tant, tenim que agrair-li a la consellera, a doña Gabriela Bravo, també al president del govern valencià, a Ximo Puig i al conjunt del govern del Botànic, que això siga una realitat. Portem, com dia, molts anys peleant. Això va donar-li al nostre poble vida, va donar-li economia, va donar-li també servicis i, sobretot, anem a dignificar la justícia. La justícia, en aquests moments, més que mai, necessita dignificar-la. I jo crec que en aquesta infraestructura la justícia va així reforçar perquè també tindre mitjos significa poder impartir una justícia justa.